Hola, molt bona vesprada. Estan veient en la façana de l'edifici de l'Escola Pia hi han diversos nius d'avioneta comú. És un pardal d'ací de la nostra terra que és de la família de l'oroneta. I estem ací en la plaça de l'Escola Pia perquè buscàvem un espai amb nius com estos. Perquè, per exemple, sabien vostès que si tenen un niu d'estos al balcó de sa casa no poden ni pensar en carregar-se-lo? Possibilitat de multa, i és que estan protegits. Parlem d'aquesta qüestió perquè ens hem interessat per un col·lectiu que treballa, té diversos fronts de treball, però un d'ells és la protecció d'aixòs nius, com és ADESBA, l'Associació per a la Defensa de la Natura al sud de València. El seu lema és no más aves electrocutades. Parlem d'aquesta qüestió interessant, que és d'estima i protecció a la natura, i com no, als ocells. Però avui volem començar el magazín de Telesafor parlant de Poetry Spam, una revista digital que ens fa una nova proposta en el seu recorregut, com és una barreja de poesia i música. Ens ho conta Joan Deusa. I arribat aquest moment del magazín a Telesafor, i si a l'exterior, ja sabem, poquet a poquet i complint les normes de seguretat, perquè encara estem en estat d'alarma. Però tenim ganes d'eixir al carrer per a compartir els temes que posem damunt la taula en aquest test de magazín a Telesafor. Avui anem a parlar de poesia, música, tot barrejat. Electrovers podria ser el nom del format que avui ens ocupa, i que ens ve de la mà d'una revista digital anomenada, és una revista antipoètica de treballadors precaris i desocupats. I per a conèixer tot el que suposa aquest comboi cultural i poètic, a nosaltres el director i editor d'aquesta revista, Joan Deusa. Joan, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, també dir que n'hi ha un altre editor, que és el Juma Barretxina, que avui en Barcelona no ha pogut estar. I com va sorgir tota aquesta revista digital antipoètica? Sou poetes i és una revista antipoètica. Bueno, com va sorgir va ser l'any passat, el 2019, quan en l'època de febrer, que jo estava sense feina, estava en un pis escrivint en la platja de Gandia, pues, en moltes converses nocturnes amb el meu amic, que acaba de dir, sí. Pues vam dir, podríem crear una revista on tots aquests poetes que hem conegut aquests anys, que treballen, que escriuen mentre treballen, tingueren un espai comú on trobar-se, i en principi aquesta era la idea, i després era jugar amb el format digital, totes les possibilitats que poguérem fer. Aquestes possibilitats en el món digital són, podríem dir, infinites. Per nosaltres al final van ser tres, però sí, en potència sí que podrien ser infinites. La idea és visual, musical i audiovisual, en el sentit de que el primer número està publicat en una xarxa social, aquest que ara publicarem el dia 23 en format d'electrovers, que és música electrònica i poesia, i el tercer, que el farem l'any que ve, serà una pel·lícula o un conjunt de vídeo, com es diu, això, de, sí, curtmetratges, vull sí. dir, ja ho veurem conforme arribi. Bueno, encara no hem dit el nom exacte, perquè hem dit que és una revista antipoètica de treballadors precaris i desocupats, és Poetry Spam. El nom com va sorgir també? Suposa que és una d'aquestes converses amb el teu company. Poetry Spam és una carassa del Poetry Slam, que és el Poetry Slam, el veiem el meu amic i jo. Saps el que és el Poetry Slam? No, és, no. Pues són recitals de poesia que es fan normalment amb la intenció de que n'hi hagi al final un guanyador o guanyadora de la nit. I és una poesia normalment molt emocional, molt... No sé, era algo que ens creava com un malestar, en el sentit de que no volíem fer això, sinó al contrari, i molestar un poc. Entonces vam fer el Poetry Spam, no? Que és donar
No sé si en la tele puc dir... Donar per sac, a lo millor sí. I tu has dit antes, molestar, jo anava a dir provocar, la qüestió és provocar. Sí, era provocar, i, però ja no com l'actitud, sinó provocar en els formats i les poètiques dels diferents poetes que n'hi ha i sobretot els diferents que no tenen accés a publicacions. Encara que sí que n'hi ha poetes que tenen una carrera i que han publicat algun poema, la idea era pues, buscar lo més distint, lo més antipoètic en el sentit de no crear una escola, de no instal·lar-nos culturalment. Per això la revista sols tindrà 3 números. Uh-huh. L'any que ve, en 2021, farem l'últim i ahí s'acabarà la Poetrisfa. Una cosa, estem parlant de tu has nomenat ja ese 23 de juny. Què és el que passarà el 23 de juny? Anem a parlar-ho, però abans heu fet un vídeo de presentació, veiem. I com era la Silvi? Diu que la trobava sovint a reolir de la gespa, invocant l'hivern. Que era ella qui obre flors en la fosca. Deia sentir el remor tètric Placeres. Anava sempre descalça. No dormia mai la Silvia. Era mesquina i vil. Mesquina i vil. Diu que fa 5 lustres poetitzava l'experiència d'en Peu sobre la tassa del vàter. Que visqui aquí. Que duia nit dins els ulls gat. Rere seu sempre sonava So long, Marianne. I algú plorava si no hi era. Avui, avui, avui. L'he dit i l'he mort. Ahí estava Cants de Traspàs. El 23 de juny heu triat la plataforma de Spotify? Sí, el dia 23, la nit del 23 de juny, que és la nit de Sant Joan, farem públic el que portem treballant durant tot el confinament a través de WhatsApp i el diàleg entre els artistes, entre productors musicals i poetes. Pues eixe dia publicarem ja per fi el disco, que serà, en este cas, és el format, pues això, poesia i música electrònica, pues eixa nit, per, no sé, per si algú no té res que fer, eixa nit, ja, que o tornem a la fase 1 o alguna cosa així, pues que n'hi hagi això. Joan, esa barreja de la música, la poesia, en este estil de música, suposa que vosaltres ja coneixeu més experiències, no sé si directament heu participat en altres projectes d'aquest tipus o és la primera vegada? És la primera vegada. En el sentit de col·laboració artística de diferents artistes, de diferents poetes, de diferents territoris, això no sé si és la primera vegada per a mi o per a tot el món, perquè és que jo això no conec, aquesta iniciativa. Perquè aquest projecte no és posar-li musiqueta a un poema, sí, sinó de que n'hi hagi a lo millor un DJ d'Alacant que està en el WhatsApp, en mi, en un grup, amb un poeta de Berga, de Catalunya, o de Navàs, o jo què sé, de Barcelona. I cada dia dir, bueno, pues podem afegir això a l'altre. Això és el que hem fet. Això és la col·laboració de la que, bueno, això és el projecte real, la col·laboració artística. Bueno, tu has nomenat, és aquesta revista antipoètica vostra, és un videoclip de Nil Millán amb el poema de Laia Maldonado i la música de Miki Florença. Suposa que ha estat fluida, no?, el treball, aquesta cooperació entre tots? En aquest cas, teníem la sort de que Miki Florença,
que es el guitarrista de La Pegatina y es una persona encantadora, pues anava a col·laborar en el seu Electroverse amb Laia Maldonado, que es coneixen personalment. No són amics, bueno, vull dir que tenim amistats comunes i entonces això va ser molt fàcil per tots. I sí, pues vaig ser d'això. En aquest cas era més per l'amistat que en altres casos que ens hem trobat poetes i DJs i productors i tal per soles per el projecte. Però en el seu cas era molt bonic perquè n'hi havia confiança i tal. Tu has comentat abans donar aquesta oportunitat a un dels objectius, no?, de les línies que vos va durar a fer aquesta revista digital, és donar aquesta possibilitat a molts poetes i moltes poetes. Parleu de poetes invisibles. Sí, encara que jo no sé si el resultat al final és... sí, bueno, al final és visibilitzar, això sí, amb una certa actitud, però després sempre acabes entrant en les contradiccions de... es presenten 200 poetes a la convocatòria i tu sols ne pots publicar 20. Sí. Lo que fas, en el cert sentit, és invisibilitzar 180 persones. Aleshores, eres com lo contrari de lo que estàs dient, no? Però la intenció és una qüestió de recursos. Jo no vaig a posar un duro de res. I el meu company el mateix. Ho fem per amor a l'art, és a dir, per dedicar-nos 3 anys de la nostra vida a buscar una sèrie d'actituds de poetes de tal i col·locar-les en l'escenari de joc. I ja està, això és la cosa. I Joan, comentaves abans també, clar, la gent dirà, bueno, quan qualsevol persona inicia un projecte és per a que perduren el temps, has dit que no. Poetry Spam té data de caducitat, has dit. Per què fixar una data de caducitat i no deixar la porta oberta? Per dos motius. Perquè no m'agrada la idea de que tot acabe en que al final jo o el meu company Juma acabem en instal·lant-nos culturalment i generant un discurs que justifique que s'ha de fer una literatura concreta. Això és el contrari del que volem fer. I l'altre motiu és perquè si tinc que estar, com enguany, en 30 grups de WhatsApp, em pega un tir. Això no pensé fer-ho. Però no... Amore, si em paguen un sou, pues a lo millor m'ho pense, però entraria en contradicció amb el primer punt. Estaria complicadíssim, això. Estàs lligat de mans i peus. Sí, exactament. Perfecte, Joan, la qüestió és ese comboi, no?, cultural, poètic, en este musical, que la veritat és que és disfrutar-ho mentre dure. Tu ho has dit, és un comboi, i ja està. És passar-ho bé i com si fos una falla. Tu fas el millor que pots, una estructura construïda per al poble, perquè en 10, 12, 13 dies això se'n vaig al foc. Menys les d'enguany, que no s'han cremat. Ahí s'ha quedat en el calaix. Bé, Joan, anem a dir que tot això serà el 23 de juny. Per a la gent que vulgui tota la informació, pot, per exemple, anar a la pàgina de Facebook, es pot dir... Poetry Spam. I ahí està tota la informació perquè estiguin pendents aquest 23 de juny. Has dit a la mitjanit? En principi tenim pensat que isca la nit de Sant Joan, que és la del 22, no? Sí, crec, no sé ara. És que això és una cosa que sempre tinc en la ment, que no sé mai si la nit del 22 és la nit de les fogueres, de la festa i tal, si és així la publicarem el 22 i el 23 ja estarà el disco. Aleshores, diguem que el 22 a la nit ja es podrà... La gent vos pot seguir, ja dic, en aquesta pàgina Poetry Spam, la pàgina de Facebook, i ahir estaran assabentats de tot el que ocorrega amb aquest Electroverse que s'arriba de la mà de la vostra revista, de la qual, el que diem, disfrutar mentre dure. Joan Deusa, moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquest comboi i estem ahí pendents.
Vale, moltíssimes gràcies a tu i res, espero que la convocatòria ja valgui la pena i que arribi a la major quantitat de gent perquè escoltem un poc de poesia d'una manera diferent i sobretot divertida i ja està. Això és, divertir-se. I prendre unes cerveses mentre ho escoltes ja seria la canya. Perfecte, Renó. Joan, gràcies. Bueno. Nosaltres, ja sabem, esta és la nostra proposta, prenguem bona nota, seguisquen Poetry Spam en la pàgina de Facebook per a saber exactament 22-23 de juny per a disfrutar d'aquesta oferta d'electrovers, música, poesia d'una manera diferent i amb una raó important de ser. Ja hem vist interessante entrevista i d'un interessant assumpte passem a un altre. Això comentava al principi del programa. La presència de nius en espais urbans, en espais privats, com pugui ser el balcó de sa casa. N'hi ha gent que reacciona ràpidament i és carregar-se el niu. Hi ha perill, possibilitat de multa, com ha passat recentment en un cas en Oliva, que després de carregar-se tres vegades seguides el niu en el seu balcó, ha sigut multat, l'han pillat, infraganti. I tot això s'ha posat mans a l'obra l'Associació per a la Defensa de la Natura al sud de València, ADESVA. I precisament, aquesta entitat és la que es porta a següents convidats. Com a portaveu de l'entitat, Toni Castillo. Toni, bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? I també s'acompanya representació d'esta entitat, Mònica Cebollada, que és educadora ambiental i tècnica en paisatgisme i medi rural. Mònica, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, l'Associació per a la Defensa de la Natura al sud de València. Pel vostre lema, teniu ben clar en la teua samarreta, Toni, és no massa bé electrocutades, perquè teniu diversos fronts de treball, no? Sí, ens preocupa totes les causes relacionades amb la pèrdua de biodiversitat i l'electrocució de rapinyaires en torres d'alta tensió és una de les coses que més esforç requereix per part de l'associació per a tractar de posar-li remei, però com el dic, en general, tota pèrdua de biodiversitat ens preocupa molt. En ella centrem els nostres esforços. Mònica, com a experta en la matèria, en tots els àmbits en els quals treballes, que t'has format, estem parlant d'un àmbit, d'unes situacions que tal vegada desconeixem. És a dir, i està regulat inclús per llei, aquestes actituds negatives de cara al medi ambient que les podem trobar normal i les tenim més que assumides, malauradament, no? Pues la verdad es que es el desconocimiento lo que nos hace estar desconectados de lo que es el beneficio de la biodiversidad. Entonces, simplemente la asociación, por ejemplo, es una vía de dar visibilidad a todos estos impactos negativos que, como tú bien has dicho, no conocemos. Entonces se implantan infraestructuras donde impacta negativamente en la fauna, o en los pájaros o en cualquier otro tipo de fauna que al final nos retroalimenta y vivimos con ello. Entonces, pues es muy importante estar cada vez, tener un poquito más de información entre todos y que la gente se vaya concienciando de la importancia pues de no eliminar un nido o a los espacios que tengan más diversidad vegetal para dar alimento tanto a los pájaros como a otro tipo de fauna útil, que al final nos va a regular el ecosistema. Entonces es una forma de intentar, más que vivir en un ritmo en contra de la naturaleza, ir cada vez teniendo más conocimiento sobre ello y estar cada vez más cerca y entender que vivimos con la naturaleza y tenemos que respetar sus ritmos. Dicho de otra manera, es si perdemos biodiversidad, perdemos, o te voy a decir mal, perdrem servicios ecosistémicos que ya fauna ens dona i que aquesta biodiversitat és sumament necessària per a mantenir l'equilibri en els ecosistemes. Sense ella, les plagues guanyen camí i es fan mal, i per això és tan important el manteniment de tota la biodiversitat, tant d'animals silvestres que viuen a la natura com els que s'han acostumat a viure amb nosaltres, com és el cas de les oronetes, que són uns insecticides naturals formidables. Clar, així ho hem començat el programa, posant com a exemple els nius que tenim així a la façana de l'Escola Pia, que s'aprende a conviure. Clar, no es fan res de mal, i sobretot en els balcons. Ara parlarem també sobretot ese lema concret de no massa bé electrocutades, que això es porta al terme municipal, en aquestes torres de llum,
que una és un perill per als ocells i també es carreguen el terreny, no? Però anem a parar dels nius. N'hi ha un últim cas, com he fet jo referència, que es porta fins a Oliva, que un veí, veïna, en un niu del balcó, se l'ha carregat tres vegades. Algú ho ha posat de coneixement vostre i l'heu denunciat, és a dir, estan protegits per llei. I n'hi ha unes, també unes espècies d'ocells determinats que també tenen tota la protecció. Sí, efectivament. Totes les aus insectívores estan protegides per llei. Això ho recull la llei de patrimoni i biodiversitat, també la de responsabilitat mitjambiental, i aleshores el xicotè problema que el pot causar les seues defecacions és compensat per els servicis ecosistèmics que t'aporten aquestes aus. Aquestes aus anuncien l'arribada de la primavera, donen alegria als pobles i a les ciutats i a més que consumeixen gran quantitat d'insectes i és sumament important. Una golondrina puede comerse hasta 850 insectos al día. O sea, entre ellos los mosquitos, que tanto nos quejamos, claro, ¿no? Entonces se evitan las plagas. Se evitan las plagas, efectivamente, pero tanto en jardinería, como en agricultura, como en nuestra vida cotidiana. No hace falta que estés en el campo. Nuestra vida cotidiana, cualquier, pues eso, los mosquitos, que es lo que más nos quejamos ahora en esta época, pues es que los pájaros cumplen una función. Cumple muchas funciones, pero a nosotros nos benefician de muchas formas y entre ellos mismos los mosquitos. Sí. O sea, al final. Claro, y en este tema, tú has hecho referencia, Toni, el tema de los esquemes, pero es que a mí me molesta, ya no entres al soroll, ¿no? Dels ocells, els excrements, però n'hi ha solucions per a aquests problemes? Sí, efectivament, simplement posant un cartonet en terra on caiguen les defecacions o inclús una xicoteta madera a un pam del niu on allí s'acumulen i al final de la temporada de cria siguen retirats, acaben en el problema. O sigui, que és molt fàcil conviure en aquestes aus, que hi ha que recordar que s'han fet urbanites, ja no fan el niu a la natura, el fan sempre a les ciutats, i que si no les deixem criar a les nostres cases, s'extingiran. I en elles els serveis ecosistèmics que ens aporten. Jo no sé si... Quant de temps porteu cadascú en ADESBA? O des de quan existís primer l'associació i com ha estat el contacte vosaltres amb l'entitat? Sí, va ser un grup d'amics que estaven molt preocupats i trataven de donar-li una solució als problemes mitjambientals que observaven i farà cosa d'un any i mig van crear l'associació i poquet a poquet va creixent. Mònica és una de les últimes incorporacions a l'associació i bueno, d'esta manera, pues, aquelles persones que vulguen col·laborar i ajudar en aquests problemes mitjambientals, pues, en ADESBA tenen un lloc. Ah. Mònica, última incorporació. Dada tu formació i tu interès, encantada, ¿no?, de la entidad. Sí, yo encantada, de hecho, pues bueno, más o menos llevaré un mesecito, pero yo sí que, pues, a ver, tengo mucha sensibilidad ambiental, de hecho, pues me estoy formando en ello, estoy en continuo aprendizaje, y para mí, pues es una oportunidad de colaborar y al final dar mi apoyo y que sea efectivo, porque, por ejemplo, además ahora hay más proyectos, ¿no?, de la asociación en Palma de Gandía, como, por ejemplo, la custodia del río, de una parte del río, a su paso por Palma. Entonces, bueno, hay una serie de actuaciones, pues que a mí, yo encantadísima de colaborar y al final, pues, que sea un beneficio para el entorno más directo, más cercano a mí. Ahora también estábamos con la realización de unos dispositivos para pistas de pádel, exteriores, que por el hecho de que son cristales transparentes, se estampan las aves. Entonces, ella conoce perfectamente las cifras de una sola pista de pádel, que os las podrá explicar, para que os hagáis una idea, al multiplicar por todas las pistas de pádel que tenemos en la Comunidad Valenciana, el volumen de aves que pueden morir por esta causa. En Palma de Gandía ya lo sabe. Sí, pues bueno, durante el COVID, por ejemplo, que han estado cerradas las pistas de pádel exteriores, que son las que tienen la cristalera, pues dentro de la pista de pádel en un mes han aparecido hasta 10 aves estampadas y muertas. Dentro, fuera, no lo podemos computar, digamos, el dato, porque los animalitos, los gatos o eso, pues se lo llevan, ¿no? Entonces ese dato, pero está, existe también. 10 en una pista de pádel al año, estamos hablando de 120, solo de dentro, de fuera
otros tantos más. Sí. Y eso es extrapolable a todos los ayuntamientos y todas las pistas de pádel que tienen este sistema sin ningún tipo de protección para evitar que se estampen los pájaros. Entonces estamos hablando de muchas, y luego si es en época de cría, ya no es el adulto que se estampa, claro. es que los pajaritos que están en el nido pues ya no van a recibir la comida que sus padres les aportan. Eso nos puede llevar pues igual a 300-350 aves por pista y año. Claro, Ya son cifras preocupantes. Hombre, son cifras preocupantes porque no somos conscientes de cómo se está perdiendo la biodiversidad. Finalmente, ¿no? Entonces, con este pequeño ejemplo que lo tenemos en cada municipio, no te hace falta irte a un vertido que te contamine, que por supuesto también, pero es que hay pequeñas infraestructuras que no nos damos cuenta cómo están impactando en la pérdida de biodiversidad y son perfectamente factibles su reposición, o sea, su sí. arreglarlo, ¿vale? De hecho, estamos montando un sistema anticolisión que hemos copiado de una iniciativa que tuvo lugar en los parques naturales de Costa Rica, que es una especie de cortina hecha con cuerdas para hacer visible la cristalera y que tiene una eficacia constatada del 95%. Y desde la asociación lo estamos montando como cosa proyecto piloto en Palma de Gandía, con la intención de que luego se extienda por todas las pistas de la Comunidad Valenciana. Claro. Es que son cosas fáciles. Yo ahora mismo estabais hablando de estas mamparas, de estas protecciones, que son un problema para los pájaros. ¿Cuántas personas en su propia casa, en claro. la típica puerta corredera para salir a la terraza, claro. no se han puesto algún elemento, alguna pegatina para evitar chocar? Lo mismo, pensar lo mismo con los pájaros. No más aves electrocutadas. Sí. También otro frente, un otro front que te adesva, es el tema del cablejat eléctrico. Sí, efectivamente, es el caball de batalla més important, el que més esforços requereix per part de l'associació, i perquè és la principal causa de mortalitat de les aus rapinyaires a dia d'avui. Manté la població de rapinyaires al límit i està portant al bord de l'extinció a un bon nombre d'elles, l'àguila imperial, Milano real... en fi, moltes espècies estan al bord de l'extinció. Hem tingut un cas molt llamatiu així en la Comunitat Valenciana, en l'àguila pescaora, que està extinguida com a reproductora a la Comunitat Valenciana. L'any passat van amollar 4 exemplars i dels 4 exemplars ja no en queda ningú, ni l'electrocució ha sigut la seva causa de mortalitat. Damunt, una d'elles va morir en un espai natural protegit, com va ser el de l'Albufera, en totes les proteccions agudes i per haver en el paper, però que no s'han formalitzat en forma de correcció de les torretes. Aleshores, és un problema mitjambiental molt gordo, sobretot perquè les rapinyaires ocupen l'eslabó superior de les cadenes tròfiques i si llevem les rapinyaires, llevem els controladors naturals dels animals que estan per baix d'elles. I per això, a dia d'avui, al llarg i ample del territori espanyol, tenim superpoblacions de conills que estan malogrant el món de l'agricultura posant-li la puntilleta, i per això és tan important el protegir les línies elèctriques per impedir l'electrocució. No romper el círculo de l'ecosistema. Efectivamente, es que es así, tenemos que vivir con la naturaleza, entonces si de alguna forma se van perdiendo esos eslabones, al final nos está repercutiendo o en agricultura y en nuestra vida misma. O sea, entonces es muy importante todo esto, a poquito, pues ir que la gente se vaya concienciando y vaya sabiendo pues la importancia que tiene la fauna para nosotros. Vivimos con ella y debemos conocerla y amarla. Tot això, i a més, si ja entrem en la qüestió de les actituds completament incíviques, irresponsables, tenim així zones de marjal, podem trobar, després d'un dia de sol, que la gent va passejar, vas per darrere plàstics, botelles, bolses, i tot això també pot afectar a la fauna, sobretot, flora i fauna, però especialment a la fauna. Sí, el tema del plàstic és un problema a nivell mundial molt greu, perquè el plàstic no es desintegra, el plàstic simplement es fragmenta en trossos més xicotets que al final acaben en el fons de la mar. Les pluges ara es arrastran al riu, del riu a la mar, allí es fragmenta en trossos tan xicotets que els microorganismes es ingerixen i al final moren de fam
però en la panxa plena de plàstics, clar. Aleshores, si aquests microorganismes moren de fam, que estan en la base de la cadena, a partir d'ahí podem imaginar-nos què passarà en les espècies que estan per damunt d'ells. Vosaltres m'heu mostrat algunes imatges que són lamentables en una bassa, que després de buidar-la s'ha vist que en el fons de la bassa estaven les senyals de com, conforme anaven morint, eren ocells, no? Bueno, sabien que existia aquesta causa de mortalitat, però no sabien que era tan greu. I la cosa va botar el dia que van buidar una balsa, concretament en el terme d'Utiel, i en el fang del fondo es varen trobar fins a 40 cranis de diferents... Pràcticament afectava tots els grups faunístics, menys els peixos, amfibis, aus, reptils, mamífers... Es van trobar dos cranis de gineta, 7 de gats, que podien ser gats montès, gossos, gardunyes, teixons, fins una àguila cua barrada, en fi. Aleshores, si una infraestructura soles van comprovar que era capaç d'ofegar fins a 40 animals, de quin nombre estarem parlant quan s'hi ajuntes els milers i milers de bases que hi ha al llarg del territori? Veiem que molt de treball per fer. No sé si hem deixat algun aspecte que vos agradaria afegir. L'actuació per a les barses, sí, para que puedan, per evitar este problema, sí, pues bueno. Té una fàcil solució, per exemple, les bases estes de lona textil, que no permeten que els animals disquen, inclús és una causa de mortalitat per a les persones. De fet, la Federació Espanyola de Salvament l'any passat va treure una estadística de que 69 persones moren a Espanya en aquestes infraestructures sense vigilància i 8 d'elles a la Comunitat Valenciana. L'única mesura que tenen per impedir això és el vallat, però el vallat no impedeix a qualsevol animal escapar a l'hora accedir a ella, o i en el món de les aus no tenim, la valla no fa absolutament res. Inclús l'any passat, el 2019, a Alacant va ser molt, molt clamorós un cas que va haure d'un home de 60 anys que es va tirar a una bassa d'estes per a rescatar el seu gos i va morir ofegat, simplement perquè aquesta bassa no tenia un xicotet dispositiu de sortida, una espècie de red, un trosset de lona que siga arrugat on tu pugues posar el peu i eixir, en fi, que la solució és molt fàcil i s'actua simplement en aquelles bases. Probablement aquesta base hagin posat un dispositiu per a si torna a passar les persones o els animals puguin eixir, però al voltant d'ella n'hi hauran un munt de bases més que no el tenen. Aleshores, pensem que segons la llei de responsabilitat mitjambiental, activant el principi de prevenció i evitació de mals, haurien de posar mesures perquè això no tornarà a passar. Jo crec que sona molt dur el que vaig a dir, però conforme estan les coses actualment, si esos responsables de qui depèn tot això, si, com acabeu de dir en este cas, si no es pensa en les persones... Com costarà pensar en els animals, no? Exacte, efectivament. Si això està passant en la nostra espècie, pues, no, imagineu-se el resto de la fauna, pues, que no es té en compte, però sobretot perquè s'ofega i cau al fons i no es veu, i fins que no es buida la bassa no eres conscient de lo que de lo que engulli. Exacte. Pues es un poquito al final la función que tiene la asociación y todos los que podamos participar en ella, ¿no? Cosas que no se tienen en cuenta, pues visibilizarlas, mostrarlas y cuando se vuelva a implantar una balsa o algo, pues tener en cuenta que se pueden ahogar la fauna y poner, pues eso, la ¿cómo se llama? Perdona, pues mecanismos de salida, sí, que impiden que la fauna... La rampa, o sea, tener en cuenta a la hora de montar, por ejemplo, una balsa, saber que efectivamente se puede morir tanto personas como animales. Entonces simplemente tienes que tener en cuenta balsa, rampa, sí, o sea, simplemente es hacer mecanizar, sí, tomar conciencia y mecanizar a la hora de implantar estas cosas, claro, que tienes que pensar también los animales. Perfecto. Pues nada, Toni, Mònica, un plaer parlar amb vosaltres. El nostre objectiu era aquest, era aportar el nostre granet de sorra en aquesta visibilització de ADESBA, l'Associació per a la Defensa de la Naturaleza del Sur de València, amb aquest lema, no más aves electrocutades, però ja hem vist que això és un dels fronts que tenen obert. Bueno, vos poden trobar en Facebook, buscant-vos en les xarxes socials, ADESBA, vos troben? No más aves electrocutadas. No más en el simbolet. Del más. Exacte. Pues lo dicho, un placer. Igualmente.
Igualmente. I estamos en contacto. Claro que sí. Moltes gràcies, claro perdó. Nosaltres posem el punt i final a este des de Magazine a Teresa Foll i ho fem des d'ací, des de la plaça Escola Pia, perquè poquet a poquet anem recuperant la normalitat. Ja saben que demà els esperem a la mateixa hora. Es poden acompanyar cada dia a les 2, ja saben, repeticions a les 8 i quart, a les 11 i quart, i també es poden seguir en la web telesafor.com. Gràcies i fins a demà.